ens vam trobar. Jo fins a l'edat de 5 anys vaig ser feliça, perquè era filla única i estava delicada. I quan la guerra es va estallar, la meva mare i el meu pare eren del mateix partit, no sé de quin, jo sé que eren republicans, La meva mare es feia sentir, no feia la guerra, però volia, com els comunistes diuen, la veritat i donar menjar al que no en té. Quan en Franco va venir, la meva mare l'havia condemnat a mort. I jo, com que el meu pare estava malalt, anava a dormir a casa d'uns amics i el dia que el meu pare se'n tenia d'anar vaig sortir corrents, però l'autobús que el meu pare se n'anava cap a Barcelona bombava i el meu pare estava darrere i el vaig veure pel vidre i jo vaig veure la seva mà i no el vaig veure mai més. El meu pare de Port Barcarès va escriure a la família que com que havien salvat en el meu oncle, o sigui el seu cunyat, que fessin igual per ell. I li van contestar que la meva mare estava a la presó, que ja n'hi havia prou. I jo hi era. O sigui que la meva vida es va acabar allà. Jo devia tenir 13 anys per allà. I la família ningú es va cuidar si menjàvem, si no menjàvem, Jo per això explicar la guerra d'Espanya, el que puc explicar és la meva tragèdia. I com va decidir marxar a França sola? Perquè ja n'estava tipa d'en Franco i de la meva família. Tenia 20 anys. No, la por la tenia, però n'havia menjat tant que ja n'estava tipa i encara no ho sap tu. Era una desgràcia. Bueno, això molt bé, m'ho apunto. Quina desgràcia és? Que no érem lliures. Quan en Franco va entrar, va ser la revolució completa. No podíem parlar la llengua. Està clar. Jo una mica més em donaven un got així d'oli de racim. De bacallà. De bacallà, sí. Això serà la imatge que guardarem, que la dictadura era com fetge de bacallà. Sí. Ah, sí. La dictadura tenia gust de fetge de bacallà, d'oli de fetge de bacallà. Sí, molt bé, això. A vomir. És molt bo. Això ho guardo. Això és molt bo. A vomir. Molt bo. No, jo puc posar-ho ja.